Jo vaig entrar aquí com a professora, si es pot dir com a professora, cap allà al novembre, i es demanava algú per fer una classe de conversa de castellà. Aquí l'important no és tant l'excel·lència acadèmica, sinó el fet d'anar agafant familiaritat amb l'idioma i sobretot tenint en compte que és un grup heterogeni. Són nivells molt diferents. Es basa més en l'ajuda mútua i en el perdre la vergonya, i en aquest sentit doncs, crec que funciona força bé. Jo els vaig preguntar, digueu-me quines són les situacions quotidianes en què més noteu la falta de comprensió. I, evidentment, són les situacions quotidianes de quan vas a comprar, què passa quan vas al metge. Aquestes classes es fan els dimecres, són 2 hores, de 5:15 a 7:15, al local de Pomecia, a la Florida. Yo vengo casi 2 años en Pomecia. Antes no sabía hablar español. Cuando a veces vengo aquí en Pomecia con chicas que trabajan aquí, yo practicar un poco. Cada vez me aprender una palabra o cada día aprender algo. Sí, he recomendado a mis amigas del barrio y también vecinas. Yo hablo con ellos para venir aquí, para aprendemos juntas, porque ellos tienen ganas de aprender castellano.